La trobada d'escoles en valencià va reunir en els jardins de la Llora de València a més de 20.000 persones, una participació que, sumada als assistents a les trobades de Benicàssim, Xixona i Sollana, arriba fins les 70.000 persones. Aquestes xifres les han valorades des de l'organització com tot un èxit, ja que en els dos primers caps de setmana de trobades han participat 100.000 ciutadans. Un esclat de gent, un esclat de persones que volen reivindicar una cosa tan elemental com és la llengua pròpia d'aquest país. Un èxit total, hauran passat unes 20.000 persones, la cercavila ha sigut també una passada molt bé. Estem molt contents, les actuacions perfectes i ens ha fet un dia preciós. Estem molt contents. El valencià és futur. A València la festa començà amb un cercavila pels carrers de la ciutat i en els jardins de Llora la jornada va continuar amb activitats com tallers, jocs i demostracions esportives. Una gran paella va permetre recuperar forces per a la vesprada, on el teatre i la música foren els protagonistes. La trobada de València va rebre el suport dels partits, sindicats i entitats d'esquerres i valencianistes que demanaren més implicació de les institucions autonòmiques en favor de l'ensenyament en valencià. Jo crec que aquesta és una excel·lent iniciativa. Trobaria a faltar, si més no, una major presència institucional, però en tot cas estem els que volem estar i estarem sempre. Les trobades és el moviment cívic més important del País Valencià. Moure cada any 200.000 persones en tot el país, des de Vinaròs fins a Guardamar, i fer-ho tot a base de voluntarisme, de professorat, pares i mares, a través de la Federació Escolar Valenciana, és un fet molt important i és un fet inèdit en el conjunt de la geografia valenciana. Per desgràcia, després de 25 anys de llei d'ensenyament i ús del valencià de procés autonòmic, el valencià continua marginat, continua penalitzant, continua discriminant per diversos governs, el del PSOE i els del PP, que no han superat una situació que patim des de fa tants anys. I és un dia en el que se mostra la quantitat d'esforç i de voluntarisme que diria que fan els professors i les professores que estimen la nostra llengua. M'agradaria que el Consell de la Generalitat estiguera a l'altura. Les trobades d'escoles en valencià celebren enguany el seu 23è aniversari, en la que s'ha convertit en una de les manifestacions cíviques més importants del País Valencià.